Hola, benvinguts a un nou informatiu de Televisió Sabadell Vallès. Com sempre, arrenquem amb les notícies més destacades del dia. L'Ajuntament obre la convocatòria de subvencions en diferents àmbits per un valor total de 470.000 euros. A punt de complir-se un any des de l'estat d'alarma per culpa de la pandèmia, fent balanç de com ha afectat la Covid-19 al sector de l'hostaleria. Coneixerem la història de l'Aleix Oller, un sabadellenc apassionat de la cervesa que ha decidit crear la seva pròpia marca. I en esports, el Club Natació Sabadell inicia la segona fase d'un crowdfunding per fomentar la pedrera. L'Ajuntament de Sabadell impulsa subvencions en valor de 470.000 euros per impulsar els sectors més afectats per la Covid-19. Sobretot, posa el focus en la salut i la cultura. La prioritat de les actuacions és la protecció de la salut i el benestar de les persones, l'impuls de les activitats culturals i de patrimoni i, en definitiva, la protecció de tota la ciutadania i, especialment, dels col·lectius més vulnerables. En l'àmbit de l'acció social, l'import dels ajuts serà de 165.000 euros, 100.000 euros per a projectes d'entitats que promouen l'autonomia personal de les persones amb discapacitat i 65.000 euros destinats a finançar projectes que fomenten la inclusió social. Dins l'àmbit de salut, la Junta també ha aprovat una convocatòria de 49.000 euros per donar suport a projectes per promoure i protegir la salut i millorar la qualitat de vida de la ciutadania. Pel que fa a l'àmbit cultural, s'han aprovat 4 convocatòries diferents per dur a terme durant el 2021, per valor total de 256.000 euros. Un segon bloc és el de subvencions per organitzar festes majors de barris que incloguin programació de música en viu, per tal de fomentar la cultura popular i tradicional. La dotació econòmica és de 121.000 euros. Després que hagi finalitzat ja aquesta campanya electoral, Esquerra Republicana ha destapat les pancartes a favor de la llibertat dels polítics independentistes presos que estaven tapades amb un vinil per ordre de la Junta Electoral. En aquestes pancartes, situades a dues de les finestres que donen a la plaça Sant Roc de l'Ajuntament, es llegeix el missatge de llibertat presos polítics i els rostres dels empresonats. Les pancartes es varen haver de tapar per garantir la neutralitat de tots els espais públics en període electoral a petició de la Junta Electoral de Sabadell. A més, des del grup municipal de Ciutadans, ja es va denunciar que aquests cartells no podien estar a la façana de l'Ajuntament i el seu portaveu, Adrián Hernández, va reclamar la retirada al ple municipal del gener. Nosaltres mai hem estat d'acord que no s'obliguessin a tapar aquestes pancartes perquè en cap cas és un símbol partidista, és un símbol de defensa d'uns drets i de llibertat. No diu allí en aquestes pancartes cap emblema d'un partit. Estan les cares de tots els presos i exiliats polítics que tenim al país. Nosaltres el que valorem és que és bastant ridícul que no s'hagin obligat a fer això, perquè això no tapa la realitat. I la millor resposta ha estat el resultat obtingut. La resposta als senyors de la Junta Electoral és el que ha passat al país i a Sabadell en concret. Cal solucionar el més aviat possible aquesta situació perquè no és justa i perquè no parla bé de tots nosaltres com a societat. Sabadell aposta per convertir-se en una pet friendly, és a dir, una societat amiga dels animals i compromesa amb les seves necessitats. L'Ajuntament de Sabadell vol adaptar la ciutat a les necessitats dels animals, convertir-la en un municipi més compromès amb la lluita pel benestar animal i pacificar la convivència entre animals i persones. Per aquest motiu, el Pla d'Actuació Municipal de Benestar Animal estableix un full de ruta que incorpora mesures per aconseguir aquest objectiu. Per exemple, dotar de més àrees d'esbarjo als gossos de la ciutat o muntar campanyes de civisme pels propietaris dels animals. En aquesta línia s'ha presentat la nova imatge Pet Friendly, un distintiu que donarà visibilitat a tots aquells equipaments públics i establiments que siguin amics dels animals. I al final el que hem d'aconseguir doncs, tenir també és una societat doncs, on es respectin els animals, on les persones ens puguem respectar tots i totes, ens agradin els animals més o ens agradin menys, en tinguem o no en tinguem, i al final doncs, poder tenir una societat on poder anar pel carrer i que tothom pugui estar tranquil, on els animals tinguin les seves zones d'esbarjo, on les persones puguin caminar i puguin passejar, i al final doncs, tenir una societat doncs, també més inclusiva, també una societat també és més diversa, perquè Sabadell al final és una societat diversa, tots i totes som molt diferents, però al final es tracta de respectar-nos tots i totes. Seleccionar a tota la gent que vegi aquesta imatge, no? O sigui, una mica fer pensar de quina manera respectes els animals o les plantes, no? Que en formen part, no?
I, bueno, doncs una miqueta era això, no? Vull dir que tècnicament el logo no té res especial, sinó que el que intentem com a dissenyadors sempre és fer una imatge clara, no?, que tregui, però que després faci reflexionar, no? I una miqueta tota la campanya aquesta de reflexiona, no?, que penso que és això, no?, el més important, fer reflexionar sobre aquestes coses, no?, de com et comportes i com respectes els drets dels animals. L'artista Werens ha dissenyat la imatge de la campanya S'ha de dir pet friendly. Sota aquest disseny s'identificaran i comunicaran totes les accions, activitats i iniciatives relacionades amb el benestar animal a la ciutat. Aquí al barri de la Salut de Sabadell. Fa uns instants, l'Ajuntament ha presentat aquí una nova campanya per esdevenir ciutat amiga dels animals. I la Junta de Govern ha acceptat una subvenció destinada al Servei d'Assessorament i Acompanyament a Persones en Atur. Ha estat atorgada pel Servei Públic d'Ocupació de la Generalitat de Catalunya per un import de més de 64.000 euros. 125 persones podran fer ús d'eines per facilitar el seu accés al món laboral gràcies a l'espai Recerca de Feina. A les persones que acudeixin en aquest servei, situat a l'edifici del Vapor Llong, se les motiva perquè presentin les seves candidatures al màxim d'ofertes de feina, atenent l'adequació del seu perfil. Aquest fet ha estat aprovat per la Junta de Govern local i ha rebut una subvenció del Servei Públic d'Ocupació de la Generalitat per un import de més de 64.000 euros. També ajuden a identificar la identitat personal i de marca o amb el currículum per adaptar-lo al perfil i a les característiques del lloc de treball al que es vol optar. Les accions són sense cost per a les persones usuàries. Les persones interessades s'han d'adreçar a l'oficina de treball corresponent on estiguin inscrites com a demandants d'ocupació. La durada del servei és de com a mínim 8 sessions i un màxim de 12 sessions, de 4 hores cada una, en les quals es treballen diferents continguts com canals i eines per reincorporar-se al mercat laboral. A més, també s'oferirà un reforç en eines informàtiques per a aquells que ho necessitin. Per altra banda, l'Ajuntament de Sabadell té a disposició dels usuaris altres serveis per a la recerca de feina. I precisament el sector de l'hostaleria és un dels que més ha patit les conseqüències negatives d'aquesta pandèmia. Es preveu que desapareixerà aproximadament un terç del sector. Les mesures imposades pel govern català contra la Covid-19 han reforçat reiteradament el tancament de bars, restaurants i hotels. Durant el període de confinament, aquest sector va tenir 400.000 treballadors menys respecte a les dades de l'any anterior. Un exemple és l'hotel Urpí de Sabadell, que ha hagut de subsistir gràcies als ingressos rebuts per la cafeteria i una petita part de les reserves de l'hotel. Ha sigut necessari adaptar-se diferents cops a les noves mesures. S'ha reduït el personal de l'hotel a causa de la baixada de la clientela. Fa un any l'ocupació era del 70% i actualment és únicament del 8%. Per aquest motiu no es poden cobrir totes les despeses. A dia d'avui hi ha un perfil de client molt concret. Actualment l'únic que s'està donant és el perfil d'un reparador que físicament ha d'anar a reparar la màquina en una fàbrica, en una empresa, però el resto de moment res de res. Bueno, s'estan començant a donar una mica d'eventos deportius perquè han deixat també que el personal federat pugui entrenar físicament i que pugui competir. Clar, a la mida que el govern va deixant obertura, també es va veient també la mobilitat i la necessitat d'ocupar hotels. Aquest Nadal, l'hotel va haver de renunciar a celebrar un dels seus esdeveniments estrella, el Quinto, un acte que s'ha dut a terme des de fa 150 anys, exceptuant aquest any. Moltes empreses es van adaptar a la situació de pandèmia durant el període de confinament per no tancar i donar un cop de mà amb la situació de crisi sanitària. Només van tancar durant 10 dies i la resta del confinament van estar oberts per garantir la seguretat i comoditat dels metges de l'Hospital Taulí. Des del maig fins ara hem hagut d'adaptar tant personal com horaris pràcticament 5 o 6 cops, o sigui, adaptar-ho tot als nous horaris, tant el personal de, bueno, obrir 2 hores pel matí i 2 hores al migdia significava venir una persona 2 hores a treballar, anar-se a casa seva i tornar a vindre. Vale? Llavors, som 3 o 4 i ens ho anem fent entre tots. No podem tenir tampoc gaire més personal perquè no dona. El sector de l'hostaleria ja dona per perdut l'any perquè la situació de restriccions no permet dur a terme aquesta activitat econòmica de la ciutat. Les empreses d'aquest sector han sobreviscut gràcies a les ajudes econòmiques de l'ICO, unes ajudes que han de retornar però no hi poden fer front. I ara anem a conèixer la història de l'Aleix Oller. Ell és un sabadellenc apassionat de la cervesa que ha volgut plasmar el gust de la ciutat amb la seva pròpia marca. La cerveseta Arlequinada cerca crear un segell de la ciutat que quedi impregnat a través del gust.
L'Aleix admet que aquest negoci va sorgir per pura casualitat, després de molts intents intentant crear una bona cervesa. Per la quinada teníem molt clar des del principi que havia de ser una recepta suau, introductòria per la gent que no està acostumada al consum de cervesa artesana i de glop fàcil, bàsicament. I com que Sabadell, no sé per què, mira, a mi m'inspirava més estils anglesos, britànics, vam triar fer una pale ale anglesa, perquè per això, per tot el tema del tèxtil, de la Manchester catalana, l'amistat de l'afició del Sabadell amb la del Bristol Rovers. En un petit garatge, l'Aleix ens ha mostrat, gràcies a una petita exposició de mostra, tots els seus estris i el seu negoci basat en el home brewer, on primer fabrica en petites proporcions les seves proves de cervesa a casa per finalment produir-les en les fàbriques. L'Aleix explica que la pandèmia ha afectat molt el negoci de la cervesa artesana, que ha vist com moltes de les fires, d'on extreien els ingressos, s'han hagut de cancel·lar. Davant la situació, l'Aleix explica que s'han hagut d'adaptar i fer el pas cap a la venda online. El hobby de l'Aleix, que ja s'ha convertit en un negoci, continua actiu amb cerveses pròpies i totalment artesanals que es poden trobar, fins i tot, en alguns bars de Sabadell. Tot i l'impacte de la pandèmia, les ganes i l'amor a aquesta beguda fan mantenir l'entusiasme per seguir amb aquest petit negoci. I encara en clau local actualitzem ara la situació del mur d'Helena Jubany. Fa unes setmanes aquest mural va ser vandalitzat amb pintures masclistes, però es va reconstruir. Ara s'ha creat de nou a 100 metres un altre mural diferent que commemora aquest primer mural. El mural commemoratiu d'Helena Jubany al centre de Sabadell s'ha traspassat a 100 metres del primer, el qual va ser vandalitzat. Es troba al carrer Sant Josep, la mateixa via que el primer, però el nou està dins el pàrquing de la Creueta. L'artista del nou mural és Zurich U i l'ha fet de forma voluntària. Ha volgut recrear una foto feta l'any 2001 on es pot apreciar el rostre de l'Helena Jubany. Aquest canvi de localització del mur s'ha realitzat perquè el mural inicialment estava sobre el grafiti de l'artista 13, el qual per desgràcia va morir fa 2 anys. Tant familiars com amics d'aquest grafiter van contactar amb persones properes a Helena Jubany per recuperar el grafiti i preservar d'aquesta manera el seu treball. A més de fer aquesta petició, es van oferir per pintar el nou mural commemoratiu a un lloc més gran i molt proper del primer mural. D'aquesta manera, els familiars de 13 continuarien tenint el mural i Helena Jubany comptaria amb un espai nou i més gran. Durant els pròxims dies es durà a terme la restauració del grafit i així tothom podrà gaudir dels dos murals. El primer mural de l'Helena Jubany va ser vandalitzat, va patir guixades ofensives i masclistes cap a ella i als seus familiars. Obrim ara plana esportiva. El Club Natació Sabadell presenta la segona fase d'un procés de finançament basat en la participació dels socis. Amb aquesta iniciativa, l'entitat sabadellenca espera fomentar totes les bases esportives que cobreix. El Club Natació Sabadell ha iniciat la segona fase del seu programa Comptem amb tu, una campanya de micromecenatge iniciada amb l'objectiu de recaptar 250.000 euros destinats a la millora de les bases del club, el que coneixem com la Pedrera. Davant la piscina exterior de les instal·lacions de Can Llong, l'organització ha presentat aquesta segona part de la campanya que cerca involucrar els esportistes d'elit. A l'acte van assistir 4 esportistes de renom del club en diferents facetes esportives: Maika García, jugadora de waterpolo i internacional amb la selecció espanyola; Marina García, nedadora professional, membre de l'equip nacional; Jordi Morales, medallista paralímpic en tenis taula; i Clàudia Pérez, triatleta internacional. Tots 4 esportistes valoren positivament aquesta iniciativa, que donarà moltes oportunitats als joves atletes de l'entitat, que es consideren clau per poder mantenir-se en les màximes categories. Sí, exacte. O sigui, per mi el club és la meva vida, és on estic cada dia, i tindrà doncs un pla així, no? des dels inicis, doncs és algú que penso que és molta il·lusió i molta motivació per a tots aquests nens que pugen i que puguin tindre doncs el millor per entrenar i per jugar. Sí, sens dubte, bueno, em sembla una magnífica iniciativa. Crec que ara són moments en els quals doncs els clubs s'han de reinventar, han de subsistir com puguin, i aquestes iniciatives crec que són molt bones. A triatló, per exemple, com no hi havia tanta base, poder, com tu comentes, doncs a les competicions sí que anàvem més sols, doncs aquesta iniciativa farà potser que puguem anar al club més unit, que també la motivació de cada atleta doncs augmenti, i jo crec que és molt positiu, la veritat. És una iniciativa molt bona, sabem tots la situació en què està aquesta institució i moltes altres, evidentment és una situació que ens afecta a tothom, i la veritat és que es busquin ajudes i és el millor que pot passar. La iniciativa, que es va iniciar el 2020,
ha recaptat 5.000 euros en la primera fase, el que significa la meitat de l'objectiu marcat. A la campanya se li ha sumat la necessitat de finançament provocada per la crisi econòmica de la Covid-19, que ha reduït considerablement els ingressos de l'entitat. Claudi Martí, president del Club Natació Sabadell, crida més que mai a la solidaritat dels socis. Jo crec que és un gran missatge, un missatge molt potent. El que tu dius és cert, que necessitem aquesta ajuda per poder ser... Però crec que el missatge té que anar més enllà. El missatge té que dir, escolti, estem en una situació mai vista, per dir-ho, sobretot pels més joves i pels més grans possiblement també, val? I per tant hem de ser capaços de posar en valor el que fem i buscar iniciatives que ens permetin donar-li aquest valor i que això es tradueixi en conscienciació de tots i totes. Amb aquesta nova campanya, els socis poden participar en un sorteig d'una masterclass amb algun dels membres d'elits de totes les seccions del club. Amb cada donatiu de 10 euros a la secció esportiva que el soci vulgui, aconseguirà una participació pel sorteig. Quants més donatius, més opcions tindrà per aconseguir la masterclass. Tot i la gran quantitat de diners injectats directament a l'esport base, des de l'entitat troben bàsic continuar fomentant aquesta secció per poder garantir i disputar les màximes competicions nacionals i europees. En futbol 11, empat a 1 entre el juvenil del Centre Esport Sabadell i el Jàbec Terrassa amb un gol en el tram final del sabadellens. El conjunt de Miqui Lladó no va aconseguir passar de l'empat en el duel ballesà contra el Terrassa. De fet, els sabadellencs van estar a punt de veure com se li escapaven els 3 punts. Partit d'anades i vingudes on va regnar la igualtat entre els dos equips. El Sabadell buscava una victòria que li permetés escalar fins a la tercera posició, mentre que el Terrassa necessita sumar en cada enfrontament per assegurar la permanència a la divisió d'honor. Domini inicial del Sabadell en possessió, però poca claretat a l'hora d'articular jugades i transicions ofensives. El Jàbec Terrassa va plantejar el partit més defensiu esperant el seu rival. Ordenat al darrere, a poc a poc va anar guanyant-li terreny als locals fins que al minut 42 s'avançava en el marcador gràcies a un gol de Garrido. A la represa continuava el xoc igualat de forces entre tots dos equips, però a poc a poc els arrequinats aconseguien dominar el joc amb possessions més llargues que els agarencs. El Jàbec Terrassa va decidir seguir esperant els locals i l'últim quart d'hora de partit es va convertir en un continu taquigol dels de Miqui Lladó. La insistència dels sabadellencs van tenir premi. Van aprofitar un error en la sortida de pilota dels terrassencs per pujar l'empat al marcador. Salamanca portava un xut creuat que tocava en l'esquena del defensa rival i queia als peus de Ramis, que no desaprofitava l'oportunitat i marcava l'1-1 al minut 82, que seria definitiu. Repartiment de punts entre tots dos equips, el Sabadell continua a quart, mentre el Jàbec Terrassa es manté a la sisena posició de la taula. I en futbol sala, l'Escola Pia Sabadell cau per 2-7 davant la Unió Santa Coloma. La Pia es despenja així de les posicions capdavanteres de la classificació de la segona divisió B de futbol sala. El partit va començar sense un clar dominador. Els de Pedro Donoso encaraven el partit sabent que el seu rival no els posaria les coses fàcils, tal com ja va passar la primera volta. Als 5 minuts de partit, el Santa Coloma aprofitava un córner per marcar el primer gol de l'enfrontament que trencava l'empat i 2 minuts més tard, una errada de Santi Sauquillo permetia als colomencs posar-se 2-1 al marcador. Amb l'avantatge en el marcador, els colomencs van fer un pas enrere i van tancar files en defensa. La Pia ho intentava i arribava en perill, però no aconseguia materialitzar les ocasions. Quan quedaven 2 minuts pel descans, Pol Viada aconseguia retallar distàncies i marcava l'1-2 en una jugada polèmica, que finalment apujava el marcador. Els de Pedro Donoso van aprofitar l'impuls del gol per seguir intentant buscar l'igualada del marcador. A falta de 50 segons pel descans, Loignat desaprofitava una gran ocasió a porta buida i el xut es marxava centímetres a dalt de la porteria. A la represa, el Santa Coloma no va perdonar. Els visitants van sortir molt endollats i els 22 segons de la represa ampliaven distàncies amb l'1-3. No era el dia dels escolapis. La Pia no baixava els braços i ho seguia intentant, però una vegada rere l'altra es topava amb el porter local i amb els pals. Fins a 6 ocasions va estavellar la pilota a la fusta dels de Santa Coloma. A falta de gairebé 9 minuts, l'Escola Pia passava a jugar de 5 amb porter jugador. Aquest plantejament més ofensiu permetia a Jordi Cerdà marcar el 2-3 que feia assumir els sabadellencs. Finalment, però, va ser els colomencs qui van aprofitar la manca de porter en la porteria local per aprofitar el contraatac i marcar fins a 4 gols més en la recta final del partit. Partit per oblidar per la Pia, que no va tenir fortuna i que no va aconseguir redreçar el marcador. Tot i la derrota, els de Pedro Donoso continuen tenint opcions d'entrar a les posicions capdavanteres de la classificació.
Avui a l'informatiu de Televisió Sabadell Vallès entrevistem a la fotoperiodista sabadellenca Victòria Rovira. Ella és l'autora de l'exposició que aquests dies i fins al 31 de març doncs està disponible per poder visitar el Palau Robert de Barcelona. L'exposició porta per títol Davant l'estat islàmic, la lluita peixmerga i població civil. Victòria, benvinguda. Moltes gràcies per convidar-me. A tu per voler venir aquí a explicar-nos una mica doncs, aquesta exposició fotoperiodística que relata un fet doncs, que va tenir lloc sobretot en anys passats, però una situació que encara pot afectar i segueix afectant a la zona en qüestió. Fem un parell d'aclaracions perquè ens segueixen des de casa puguin doncs, també seguir aquest fil no? de l'entrevista. La lluita peixmerga fa referència als combatents del poble curt doncs, que es van organitzar per poder fer front a la invasió de l'estat islàmic. I per ubicar-nos geogràficament, també doncs, aclarir que ens situem en aquest Kurdistà iraquià, que és un territori que es troba dins l'Iraq, però també el conformen països com l'Iran, Turquia i Síria. Fantàstic. En quin moment decideixes o com sorgeix tot plegat la idea d'anar a cobrir una situació que segurament és poc coneguda, no? Si no hi ha periodistes com tu que van a fer doncs, aquesta cobertura tan específica? Doncs va ser curiós perquè tot va començar quan el maig del 2016, més o menys aproximadament un any abans d'anar cap al Kurdistan iraquià, em vaig desplaçar fins al nord de França, a Dunkirk, en el camp de refugiats. Allà vaig fer una mica de seguiment de les persones que estaven allà i el que em va cridar bastant l'atenció són els joves, no? Molt joves que s'havien refugiat, que havien marxat del seu país per anar a aquests, bueno, a diferents camps de refugiats. No? Són persones que hi havien travessat gairebé tota Europa i que en aquell moment es trobaven al nord de França per passar cap a Anglaterra, no? Perquè fa frontera. Llavors va ser allà quan bueno, m'acosto a un dels refugiats, no? una víctima, i li pregunto que què fa allà. No? Llavors m'explica que ell era un excombatent d'un peixmerga que combatia contra l'estat islàmic. Em fixo, no? I li explico, no? I li pregunto una mica doncs la seva història, no? Què feia allà, no? Com és que havia estat combatint contra l'estat islàmic. Per què ha arribat fins allà, no? És a dir, mica que t'expliqui el camí, no? Exacte, la causa, no? Uh-huh. I ell m'explicava, que després en parlarem, si podem. Segur que sí. Bueno, que ells es refugiaven per una situació econòmica, no? El tema de les conseqüències econòmiques pel fet de les guerres, vale? Llavors, bueno, allà vaig dir, ostres, m'interessa molt el tema, m'interessa molt el tema dels peixmerga. Bueno, tampoc sabia gaire bé ubicar, no? on realment es trobava el Kurdistan iraquià. Sabia que era el Kurdistan, però no, tampoc sabia, no, ben bé on es localitzaven exactament. I el que em va sorprendre molt és la curta edat, no? La joventut, no? La joventut d'aquestes persones. Clar, aquest, el fil inicial, podríem dir, de la teva història amb el Kurdistan iraquià, arrenca aquest 2016. Arrenca el 2016. I en quin moment tu aterres en el territori i entenc que és també l'espai de temps en el que es comprèn aquest, no? Treball fotoperiodístic que realitzes. Doncs jo aterro un any més tard, al maig del 2017, uh-huh. Bueno, al març del 2017, allà al principi, bueno, abans d'arribar tot allà al Kurdistan, evidentment vaig haver de fer una mica de xarxa, uh-huh. Que això és el que no us he explicat, però en el mateix camp de refugiats vaig conèixer un altre kurd, una mica més gran, uh-huh. Que també fugia, bueno, ell fugia per uns altres motius més religiosos, vale? I allà jo li vaig dir, no? Li vaig preguntar, dic, ostres, com em puc posar en contacte si tu tens contactes per poder accedir, no, a aquestes zones? I ell em va dir que sí, em va posar en contacte amb un noi que estava dins un partit polític i bueno, va ser allà, doncs vam fer una mica de xarxa, em va dir que sí, em va acceptar i em va dir jo t'ajudo. No? I llavors un any més tard aproximadament, no arribava un any, bueno, t'arrisso allà. Llavors jo havia d'estar uns 2-3 mesos, però la cosa es va complicar poder accedir en els llocs, no? Uh-huh. Llavors vaig estar mig any. Mig any, 6 mesos. Al setembre vaig arribar aquí. Déu-n'hi-do. I aquí és quan comencem, no?, a entendre una mica per on van els trets que tu vas... Aquests tres blocs has marcat tan clarament des de la teva exposició. Si et sembla bé, farem també una miqueta de recorregut, agafarem de la mà a l'espectador i explicarem, no?, el que es poden trobar si van a visitar aquesta exposició. El primer bloc parla sobretot sobre la lluita peixmerga. Uh-huh. Què és el que expliques, què és el que retrates, què es narra en aquesta primera línia?
Aquí, en aquest primer bloc, narro tres subblocs. Uh-huh. Un que és el tema dels entrenaments, no? O sigui, aquests peix merga, com s'entrenen abans d'anar a aquesta... de lluitar, no? D'anar a la guerra, no? D'anar a la guerra, d'anar al front. Després, en aquest un altre subbloc, estaria tot el tema del front, vale? Aquesta lluita, d'aquesta resistència a peix merga des de fa molts anys només de l'estat islàmic, tenen d'una manera innata, no? Per protegir la seva població civil, el seu territori. I un altre bloc, el subbloc, seria tot el tema de com ha afectat aquesta guerra en els propis peix merga, no? Peix mergues que, per desgràcia, han perdut la vida en combat, i d'altra, com per exemple hi ha peix mergues, evidentment, que han quedat mutilats, han quedat ferits, o que s'han hagut de retirar, doncs, per problemes psicològics o físics, no? Una mica les conseqüències del que és la guerra. Les conseqüències de la guerra. Al final, per tant, peix mergues, primers protagonistes d'aquesta exposició. Exacte. Anem cap als segons protagonistes, en aquest cas, com a col·lectiu, la població civil també, gran afectada, moltes persones desplaçades, inclús algunes d'elles a llarg termini són aquests refugiats que segurament vas acabar trobant, com comentaves, en aquest camp de refugiats de França, i també les dones yazidites. Si ens pots explicar una mica tot plegat perquè també entendre aquests conceptes. Doncs sí, bueno, com bé has dit, el primer bloc, bueno, aquest segon bloc es divideix en temes de primer, fa una mirada de temes de desplaçats, no? La població que s'ha hagut de desplaçar dins del seu propi país, és a dir, sobretot la població iraquiana, no kurda, iraquiana, que es desplaça cap al Kurdistan iraquià, d'acord? Per tenir refugi per conseqüències, sobretot, de no només de l'estat islàmic, sinó de la mateixa població civil, per disputes entre xiïtes i sunites, vale? Després, un altre bloc que seria el tema dels refugiats, com hem explicat, no? Aquest jovent que fuig del seu país per una qüestió no tant de la guerra en si, sinó de temes més econòmics. Per buscar un futur, entenc, no? Per intentar... Per buscar-se un futur, vale? Perquè hi ha molts joves que no troben feina, o les feines estan molt mal pagades, o realment, doncs, potser tenen feina, però els costa molt cobrar, no? I sobretot peix mergues. Llavors, en un altre del segon bloc serien les dones yazidites. Vale? Aquestes dones yazidites formen part, tenen un arrelament curt de religió preislàmica, vale? Que han sigut completament matxacades. L'estat islàmic és el que primer va entrar va entrar a la seva població i les va sacsejar, va matar molta de la seva població, i aquestes dones, les úniques que potser no van matar en aquell moment, les van vendre, les van violar i les van segrestar. No? Entenc que tot això són motius religiosos, oi? De que porten a fer aquestes decisions i aquests enfrontaments... Els no ser islamistes, uh-huh. Els primers que pateixen són la població, no?, que no està arrelada a l'islamisme. No? No, de totes maneres, també és important destacar que moltíssima gent, no?, com per exemple Mossul, que després suposa que en parlarem... Sí, ara ens anem cap a aquest tercer... també ha estat matxacada i forma part de... tenen una religió islàmica, no? Però de totes maneres... Les dissidències religioses que hi ha, no?, dins del mateix territori, que són la gran causa, entenc, d'aquests conflictes bèl·lics i també socials. Com comentaves, també, aquest tercer bloc, Mossul. Concretament, en el cas de l'exposició, el que retrates és l'alliberament de Mossul. Com és? Sí. Com és aquest moment? Retrato l'alliberament perquè em va costar moltíssim poder accedir a Mossul. Bàsicament perquè, clar, Mossul ja forma part d'Iraq, ja no és dins del territori kurd, i per tant, com sabeu, Es pot arribar a entendre al Kurdistan hi ha molta disputa amb Iraq, no? I sempre hi ha hagut un conflicte per la seva independència d'aquest territori, i llavors, clar, jo no tenia gaires contactes amb l'exterior kurd, uh-huh. No? Amb aquest territori iraquià. Llavors em va costar molt, molt poder accedir. Llavors, un cop allà, em va costar uns 4 mesos, per això també es va allargar la meva... Has dilatat en el temps, no? Has dilatat en el temps, exactament. I un cop arribant allà, jo em vaig posar en contacte, es van posar en contacte gent que coneixia,
I bueno, un cop allà, doncs, ens posem en contacte amb gent militar iraquiana, que eren kurds. Eren kurds. Llavors ens vam poder accedir i bueno, un cop arribo allà, doncs em trobo evidentment tota una població o una ciutat completament sacsejada, destruïda, sense població civil. Hi havia potser el que vaig veure durant el meu viatge, que van ser 2-3 dies allà a Mossul, vaig potser veure 3-4 persones, poblacions civils, sí, sí. Vull dir, molt, molt poca gent. Tot i així, ja la ciutat ja estava alliberada, no? Ja estava alliberada pels militars iraquians i amb la coalició internacional, amb el suport de la coalició internacional i amb el suport Peshmerga. D'acord, doncs aquestes tres pinzellades del que podem veure, no desvetllarem més coses perquè, clar, si no traurem la gràcia d'aquesta exposició, que recordem, està fins al dia 31 de març al Palau Robert, l'exposició de la fotoperiodista sabadellenca Victòria Rovira, que avui ens ha visitat aquí a l'informatiu de Televisió Sabadellès. Victòria, moltes gràcies i molta sort. A vosaltres, moltes gràcies. I nosaltres ho deixem aquí. Tornem demà amb més notícies a la mateixa hora. Com sempre, també ens seguim actualitzant al portal web tv-sabadell-vallès.cat i a les nostres xarxes socials. Gràcies per acompanyar-nos.